Arribem a la una, a Canàries, l'hora de l'Àngelus. És l'hora de saludar Jordi Graupera de nou. Què tal, Jordi? Com estàs? Molt bé, l'hora del sofregit. També, efectivament. L'hora d'arrencar el sofregit. Sí, perquè normalment el sofregit ja estàs una horeta, no? Home, no, què dius? Hi ha els sofregits que, com més estona hi estiguis, més carinyo hi poses, per tant, millor. Bueno, però vull dir que no cal una hora. Preguntar-te si el sofregit el fas amb mascareta o no. Espero que no, per la salut teva, perquè no t'ofeguis. Avui parlem de què hi guanyem amb la mascareta. Ahir parlàvem de què hi perdíem. Sí, perquè ahir vas dir una cosa, quan vam començar a parlar, em vas mencionar els superherois, i jo et vaig dir, això és un altre univers. I després tota la tarda que li feia voltes, això dels superherois, perquè, clar, el superheroi per què porta mascareta? El superheroi porta mascareta per ocultar la seva identitat. No tots ho fan. Vam comentar el cas de Superman. Superman ens volen fer creure que canviant el pentinat i les ulleres no se'n reconeix. Que jo crec que és una afirmació que amb una mica de coqueteria pots canviar la identitat. Això és el missatge que ens envia Superman. Però, en canvi, Bruce Wayne o Spider-Man són dos personatges que ho fan per ocultar la seva identitat per raons oposades. En el cas de Bruce Wayne, perquè és una persona, diguem-ne, socialment molt important i, per tant, necessita... I en el cas de Spider-Man, perquè és un pobre xaval de Queens que no, diguem-ne, que no té força, diguem-ne, no? Però aquesta és la clau de volta, no? Ocultar la teva identitat. I llavors, hi ha moltes coses a la vida que fem i que guanyem perquè ocultem la nostra identitat. I la mascareta és un element que ens permet anar pel carrer ocultant una mica una part de la nostra identitat. És a dir, si ahir dèiem que el que hi perdíem amb la mascareta és el contacte cara a cara, la coneixença, justament la mascareta, individualment, malgrat la pèrdua social, et permet, diguem-ne, operar d'una manera una mica més... Sí, que això ja ho havíem vist abans amb perruques, amb gorres i amb ulleres de sol, no? Sí, però això és portat, diguem-ne, a un cert extrem. Villarejo anava així els últims dies que estava pel carrer, vull dir que... Però tu creus en algú... Imagina que travesses el carrer i et creues en algú que passa i et deixa passar. El normal és somriure, no? Ara això ho fas i no et veuen somrient. Sí, sí, clar. Doncs això també et permet mirar la gent amb descaro. Si mirar la gent amb desvergonyiment, els pots mirar... Hi ha gent que és més tímida, hi ha gent que té tendència a no mirar els ulls a la gent o a no fixar-se gaire, que no sembli que els miri. Ara, com que la teva cara queda una mica oculta, això et permet, et dona aquest espai de llibertat. I això és una mica el que m'ha fet donar volta. Ara, l'any passat, va entrar una sèrie que es diu The Watchmen, que és com una seqüela del Watchmen original, en el que hi ha un personatge que es diu Hooded Justice, la justícia encaputxada, que és un que va amb una caputxa i una corda i que és un superheroi. La raó per la qual ell porta caputxa no és tant perquè no el reconeguin amb ell personalment, tot i que també, sinó perquè no se sàpiga que és negre. Ell és negre, però és un superheroi que la gent es pensa que és blanc i, per tant, oculta la seva identitat social, la seva identitat política, l'oculta darrere aquesta caputxa. De fet, en aquesta sèrie, els policies van tots encaputxats, van tots emmascarats, van tots amb la cara tapada, perquè hi ha un grup terrorista que els persegueix i aleshores és la manera d'ocultar la identitat. Ocultar la identitat de la policia és molt problemàtic, perquè, bueno, ho hem vist amb el Jordi Arás, el cas, no? Els antidisturbis no els agrada dur el número identificatiu de placa, perquè quan tu tens el número identificatiu de placa d'algú pots associar una acció amb un autor. I aquest és el problema de fons, la relació entre acció i autor. Quan hi ha un atracament, diguem-ne, algú es tapa, no? Correcte. Per no mostrar el rostre, per no identificar. Aleshores, nosaltres, que no som lladres, almenys jo, tothom sap que sí, què hi guanyem, diguem-ne, amb aquest deslligam? O quina problemàtica hi ha? La problemàtica és... Nosaltres, quan construïm la nostra identitat, sempre som... El jo és com una mena de centre de gravetat d'un relat que expliques sobre tu mateix. Quan tu fas coses incoherents, això és un problema espiritual, psicològic, com vulguis dir-ne. I moltes vegades lluitem psicològicament per intentar encaixar les coses incoherents que fem amb la persona que som. I quan hi ha aquest xoc és quan, diguem-ne, tenim problemes. Això és el que passa cada dia, el Canalies, que té un xoc entre el que vol ser i el que és. Sempre estic lluitant contra mi mateix. Sí, i cada dia et superes, i cada dia prens coses. I cada dia la bola es fa més grossa. Bueno, aquest és un problema greu, és a dir, hi ha molta gent que va a teràpia psicoanalítica justament per solucionar aquesta qüestió, no? Com cases la idea que tu tens de tu mateix amb les coses que fas? I aleshores, en aquesta incoherència, tenim altres exemples, per exemple, em poso dos que són contraris, no? Un és el carnaval. El carnaval és aquell espai en què tu et poses una màscara per ser un altre. Tot s'hi val. Tot s'hi val, però tot s'hi val perquè no es pot associar acció i autor, en teoria. I la meva àvia sempre explicava que va conèixer el meu avi en un ball de màscares i que va estar ballant amb ell tota la nit sense saber qui era.
i que en Cabat, quan es va treure la màscara, va veure que era el nòvio d'un altre del poble. Aleshores, jo sempre vaig sospitar, igual que vaig sospitar que Lois Lane sabia qui era Clark Kent, vaig sospitar que la meva àvia sabia perfectament que aquell senyor era el senyor Graupera, i ho sabia perfectament. Però no volia saber. Però la màscara li va servir de pretext, diguem-ne, per ocultar-se. Aquest lligam entre la identitat del que fem. L'altre és la confessió cristiana, la confessió catòlica, és un acte revolucionari culturalment, és una invenció bestial, perquè és un acte en el qual tu vas a un lloc, un confessionari, et tanques i li dius a un senyor que és representant de Déu, li dius que tu ets actor, ets l'autor d'un mal. Dius, jo soc l'autor d'aquest mal i vinc a confessar-ho. Això és revolucionari perquè vol dir que ni les teves condicions socials, ni les teves traumes infantils, ni les teves... res. Tu ets autor, no? Ningú més és responsable d'aquella acció, diguem-ne. No? I, per tant, hi ha un xoc entre... Hi ha un intent de relligar aquestes dues coses. Nosaltres vivim així, vivim intentant fer això. La màscara, curiosament, ara que és obligatòria, fins ara estava prohibida a molts països del món, en determinades circumstàncies. Ahir vam parlar del tema del burca, però també hi ha lleis molt antigues i no tan antigues que prohibeixen entrar en un banc amb un casc posat, per exemple, això els missatgers ho saben molt, a les manifestacions, a les revoltes de Hong Kong. Les revoltes de Hong Kong, el govern xinès va posar en solfa una llei de l'any, em sembla que és l'any 22, que és una llei de quan Hong Kong era una colònia britànica, és una llei britànica, que prohibeix anar amb la cara tapada. Per què ho feia això Hong Kong, la Xina? Perquè... La tecnologia de reconeixement facial és una tecnologia que permet, diguem-ne, identificar la gent i si vas tapat amb màscara no pots. La màscara s'ha convertit en un símbol de llibertat. De fet, l'Ajuntament de Barcelona... Un símbol que t'acabi tapant es converteix en un símbol de protecció dels drets humans, no? De fet, l'Ajuntament de Barcelona ha decidit col·locar 13 o 15 càmeres al centre de Barcelona amb una tecnologia de Motorola que en teoria pot fer reconeixement facial i, per tant, diguem-ne, anem a aquest univers en el qual protegir la nostra cara esdevindrà una protecció de la nostra llibertat i la mascareta es pot convertir en el nostre aliat malgrat la pèrdua, diguem-ne, de relacions socials que això pot causar, no? Per tant, què hi guanyem amb la mascareta? Hi guanyem privacitat, hi guanyem que si t'has deixat un tros d'enciam entre les dents a l'hora de dinar, diguem-ne, no és un problema. En la mala estètica hi guanyem estètica, no? Correcte. Sí. Hi guanyem el tema de l'alè, que si vols un dia en podem parlar, que és diferent, diguem-ne. Hi guanyem un espai d'intimitat nou, no? Sí. Una distància íntima. Pots observar sense que sàpiguen què estàs observant. O què penses, no? És el jugar al pòquer amb càmeres amb màscares, doncs pot ser tota una troballa, diguem-ne, no? Totes aquestes lleis que es van fer contra el Ku Klux Klan, perquè és una de les raons per les quals es va fer als Estats Units, contra els manifestants que tiraven coses amb les cares tapades, totes aquestes lleis que prohibien les mascaretes ara han desaparegut i això ens dona de cop tot un espai nou. Això va passar també amb el cas d'Urquinaona, quan va haver les protestes d'Urquinaona, jo vaig anar a comprar una mascareta, una màscara antigàs, i ja només quedaven relíquies de la Segona Guerra Mundial que podies comprar per 200 euros, diguem-ne, no? Xutava. Bé, no sé si xutava, però en qualsevol cas era una mica estrany anar-te'n amb una mascareta de... Sí, no cal. A més, segur que la majoria en alemanyes... Cascostó, no cal. No cal, no és necessari. Jordi Graupera, moltes gràcies. No, gràcies a vosaltres.